jo que sé, si és morbós. Jo l'únic que sé és que pretenia cada cosa d'aquelles pobres noies. És un fragment de teatre breu que ha donat el tret de sortida a la 19a edició de la mostra de teatre a Valldoreix i que ha anat a càrrec, com no podia ser d'una altra manera, del grup del poble, el grup Teatre Espiral. Tan jove, 30 anys... Oh. Ara està enguixat de dalt a baix. Sí, tan sols li han deixat un foradet per respirar i menjar. Es tracta de tres monòlegs sobre la quotidianitat de la dona. Primer, El despertar, de Darío Fo, protagonitzat per Natàlia Balbuena. El segon, La dona sola, també de Darío Fo, amb Maria Vinyes a l'escenari. I, per acabar, Ja t'ho deia jo, d'Isabel Clara Simó, amb Isabel Balbuena. Ah, sí? T'estimes? Ja pots tirar un bon tros a l'olla de les estimacions. Com sempre, molt bona acollida per rebre aquest cicle i molta satisfacció tant del grup de Teatre Espiral com del govern local, perquè aquest cicle arriba gairebé als 20 anys de vida. Ho fa, però, de nou, amb la vista posada en la construcció d'un nou teatre. Aquests 19 anys ens ha fet gaudir del teatre i de tots els muntatges que han fet i tot el que han arrossegat a darrere de diferents grups. No? I, per tant, doncs, estem en deute amb això, amb que algun dia tindrem un teatre on serà escalonat, encara que els que se sentin al davant siguin alts, no taparan els de darrere. Sí, el Nico està dormint. Sí, s'ha menjat? Sí, adeu. No, Antoni, no, si estic contentíssima, mira si estava aquí planxant i rient de tan bé que m'ho passo, estic contentíssima! El 28 d'octubre arribarà a l'escenari El Rei Sol amb la companyia Punt i Seguit Teatre, una producció que ens traslladarà a la França del 1658 durant el període en què el país va estar governat pel cardenal Mazzarino. El següent cap de setmana, el diumenge 4 de novembre, arriba una proposta dirigida per Juanjo Vázquez, Cel obert. I el dia 11 de novembre serà la companyia Mirasol Teatre, qui presentarà Metge a garrotades de Molière i, per tancar el cicle, el dia 18 de novembre, quatre actrius, una adaptació de l'obra de Josep Maria Benet i Jornet, un muntatge en el que tres actrius són entrevistades per un alumne de teatre sobre la seva relació amb una antiga professora, l'actriu Empar Rivera.